Horas d'alegria, horas de tristor. Ai del qui se'n va i no tornarà, també més d'any del qui perd l'amor. Són Maurici Osavila, nascut a Salses, i són davant del nostre vell castell. Aquestes imatges varen ser gravades als anys 90 al Rosselló. Aquest fill de Salses, apassionat de cants lírics i d'òpera, ja era jubilat d'una carrera de tenor a París. Maurici Osavila va començar treballant la vinya el dia a Salses i la nit anava al Conservatori de Perpinyà seguir cursos de cants lírics. Gràcies a un concurs a París, el tenor de Salses integra els cors de l'Opéra Garnier i acompanyarà els més grans cantants com Pavarotti i d'altres. La Calas, en segon i la Noma, Maria del Mónaco de Otelló, Ernest Blanc de Tannhäuser, records fantàstics, eh? L'història del tenor de Salses ha seduït aquest estudiant de la Universitat de Perpinyà amb un objectiu senzill, retromenatge al Maurici Osavila 20 anys després, la seva mort. Diu, hi ha feina. Escolta, si tenim feina, millor. Novetat? Sí. Remy Farré, l'estudiant, i Esteve Valls, restaurador sonor, han recuperat gravacions del tenor, cassetes confiats per la família. La idea és de recuperar el so antic, són cassetes, per exemple, dels anys 80, i dels poder restaurar exactament com se fa amb les obres d'art. Cal netejar, cal sallar les imperfeccions que han estat donades pel temps. Després la restauració sonora, l'Esteve Valls difusa a la web les gravacions del Maurici Osavila. Retrobem doncs tota la feina feta per l'Esteve, és a dir, tota la discografia de Maurici Osavila, que són 3 discos vinils, 2 cassets i 2 CDs, però també doncs, gravacions inèdites de concerts aquí de cançó catalana a Catalunya Nord, però també d'òperes. Remy Farré ha creat una exposició itinerant de l'història del tenor català. El mes de gener va ser inaugurada a Salses amb els fills del cantant. És una cosa molt emocionant per la meva germana i jo, perquè... És una exposició que parla de tota la vida, tota sa vida professional del nostre pare. Quan era viu no tenia tant èxit. I ara que s'ha mort, fa 20 anys que s'ha mort, cada dia quasi bé hi ha un article al diari per parlar d'ell, doncs ens fa molt de ple, molt de ple. Maurici Osavila cantarà arreu del món, però el tenor sempre tornarà al seu país, la seva terra catalana, tan estimada.